Una de grossa, perquè de fet ja fa molts anys que els historiadors s'esbatussen i investiguen, però no acaben mai de portar proves concloents en les que tots estiguin d'acord. Una d'aquestes línies d'investigació, és la que ja de fet fa 15 anys que s'està treballant, és la que diu que Cristòfor Colom va néixer a Barcelona. Avui en parlarem a fons. Ara fem un estat de la qüestió, entrarem en el naixement d'aquest documental que treballa aquesta teoria. Regina Ferrer ens ho explica, ens en fa 5 cèntims i després en parlem a fons. Fa poc més de 2 setmanes a la catedral de Sevilla es van exhumar les presumptes restes òssies de l'almirall Cristòfor Colom, que segons la tradició reposa al temple sevillà des de finals del segle XIX. Aquesta teoria contrasta amb la que sosté que la tomba de Colom va ser descoberta al presbiteri de la catedral de Santo Domingo l'any 1877. Justament amb les suposades restes del descobridor s'han exhumat també les del seu fill Hernando Colom, peça clau per comparar els ADNs, ja que és l'únic mort de la nissaga sobre qui no hi ha dubtes ni de la seva identitat ni del lloc on va ser enterrat. 9 mesos abans també es van exhumar les suposades restes de Diego Colom, germà del navegant, que estaven dipositades en una petita urna de zenc enterrada a la Cartuja de Sevilla. A més de revelar el misteri sobre on va ser enterrat Colom, la identificació del seu ADN pot servir per descobrir el seu origen geogràfic y genealógico. Sobre el origen del mismo, pues hay teorías puntuales como la teoría mallorquinista, actualmente básicamente sustentada por don Gabriel Verd y por otro grupo de historiadores, donde una comparación directa entre el ADN de Cristóbal Colón y el del Príncipe de Viana pues podría confirmar o descartar esa teoría. Independientemente, como ustedes saben, existen otras múltiples teorías, de hecho muchísimas, ahí hay reflejadas algunas y serían los historiadores quienes tendrían que hablar de ello. Una d'aquestes teories és la que sosté el documental que s'acaba d'estrenar a Catalunya, l'apropiació del descobriment d'Amèrica, una conspiració, dirigit per David Grau, que defensa l'origen barceloní de Colom, el seu perfil ideològic gens proper als Reis Catòlics i fins i tot el punt de partida de les 3 caravel·les, que segons aquest documental, basat en la recerca de l'historiador Jordi Bilbeny, va sortir de l'antic port de Pals a la desembocadura del Ter, i no pas de Palos de la Frontera, com sempre han mantingut els llibres d'història que vam aprendre a l'escola. De què estaríem parlant? D'un historicidi. Un assassinat històric amb connotacions polítiques molt greus. L'actriu Carme Sansa fa de fil conductor d'aquesta història que explica una altra història sobre qui va ser Colom. La teoria que es desgrana en el documental El descobriment d'Amèrica, una conspiració d'estat, està en molta part fonamentat amb la feina que ha fet l'historiador Jordi Bilbeny durant els darrers 15 anys. Ha publicat 2 llibres, moltíssims articles especialitzats sobre aquesta qüestió i ara s'han decidit a fer el salt en el documental, un documental que ha dirigit David Grau. Tenim aquí, al plató de la nit al dia, Jordi Bilbeny, és historiador i filòleg i, com dèiem, fa 15 anys que es dedica a investigar aquesta qüestió a fons. Bona nit, Jordi. I David Grau, que s'ha decidit a fer una tasca realment complicada, que és convertir en documental una qüestió tan difícil com és aquesta teoria. Bona nit. Hola, molt bona nit. Realment, veient el documental, un s'adona de la dificultat, no? Perquè passar dels llibres amb proves documentals a vegades molt difícils d'explicar el suport audiovisual deu haver estat tota una aventura, no? Molt difícil perquè, clar, a part que és un tema tan conflictiu, a sobre s'havien de portar moltíssimes proves documentals perquè tingui un cert pes i que tant la crítica com la historiografia no ho desbanquin en el mateix moment, no? I llavors, clar, doncs sí, va ser bastant costós, però bueno, crec que me n'he sortit força bé. Per què es va plantejar Jordi Bilbeny passar-ho a documental? És a dir, en quin moment va dir a veure, hem d'intentar que la gent entengui que aquí hi ha una lògica, que aquí hi ha tota una sèrie de fets concatenats que li han fet arribar a la conclusió que aquesta és una decisió d'en David Grau. La meva feina va ser passar-ho articles, com tu molt bé has dit, conferències i llibres. Aleshores ell un dia li cau a les mans el meu llibre, se'l llegeix, queda bastant així esculpit, es posa en contacte amb mi, em diu, escolta, això hem de fer amb documental com sigui. Primer semblava que havíem de fer un curtmetratge d'uns 20 minuts, 30 minuts, i al final, esclar, ell va anar veient que la cosa no quedaria curta si es feia només en 20 minuts, i la mostra és que al final això ha donat lloc a un llargmetratge. Vostè, senyor Bilbeny, està esperant aquestes proves d'ADN amb alguna esperança de que això desbanqui algunes de les teories, perquè n'hi ha moltes, la mallorquina, la galleguista, evidentment les oficials de Genovesa. Jo tot això
ho veig una mica com un joc de prestidigitació per distreure el personal. Ara bé, és veritat que si es fa una anàlisi científica rigorosa sobre els ADN, almenys doncs, tindrem una prova més a tenir en consideració. Però que jo tinc els meus seriosíssims dubtes sobre si aquestes restes són les restes de Colom o són les restes de Perdiu. Perquè, esclar, no n'hi ha prou de sortir amb una caixa allà que digui que són les restes d'en Colom o del fill o del germà. De fet, les restes de l'almirall Colom fa 3 segles que es disputen a veure a quin lloc estan enterrades i no són a cap d'aquests llocs, perquè mentre tothom deia que en Colom estava enterrat en un lloc o un altre, la jove d'en Colom, la Maria Álvarez de Toledo, demana a l'emperador Carles de poder traslladar les restes des d'Espanya a Amèrica, quan representa que ja feia més de 20 anys que s'havien traslladat. O sigui que fins i tot el tema aquest del trasllat dels ossos és una cosa que jo em miro amb molta circumspecció i una gran desconfiança, també amb una gran dosi de sarcasme. David Grau, per situar l'espectador, vostè va llegir el llibre de Jordi Bilbeny i va quedar colpit, com ell ens deia. Quin és el punt on vostè queda colpit? Quina és la informació que a vostè el sorprèn més? O és tot el llibre és en general, el conjunt de la teoria que... És en general perquè dius, bé, si t'han colat una mentida així tan gran, vull dir, és que t'ho poden colar tot. De què agafes com a referència? Vull dir, és que pots dubtar de tot. A mi és el que em sobta més, no? Cristòfor Colom era nascut a Barcelona, segons la seva teoria? No exactament, o sigui, el que costa molt de definir on ha nascut una persona al segle XV. Sí que es pot dir on està batejat, on ha estat unsurat o a quina família pertany. Nosaltres podem dir que pertany a una família barcelonina. Això sí que es pot dir. Ara, si ha nascut a Badalona, on els Colom tenien possessions, si ha nascut a la Segarra, on els Colom tenien possessions, si ha nascut a Mallorca, on els Colom de Barcelona tenien possessions, això és una cosa ja com més aleatòria o circumstancial, que no fa canviar en absolut que la família de la qual parlem sigui aquesta família barcelonina tan important, que té presidents de la Generalitat. Els Colom de Barcelona són els fundadors de la Taula de Canvi, un dels bancs, per dir el primer banc d'Europa. Els Colom de Barcelona són mercaders, els Colom de Barcelona estan a la cort, tenen bisbes, tenen tot un cúmul d'entroncaments amb la Casa Reial molt importants, i també han estat, de la mateixa manera que tenen aquesta gran força, han estat igualment bandejats i menystinguts per la historiografia competent. I en canvi el Colom genovès era fill de taverners i llaners, i vostè sosté la teoria que no podia ser que Cristòfor Colom genovès fos una persona a la qual se li hagués confiat una empresa d'aquestes característiques quan era un bala perduda, per entendre'ns. No ben bé un bala perduda. Més que res pels títols de noblesa. Vull dir, se li atorguen uns títols d'almirall, de governador i de virrei, i aquests títols només els podia portar algú que estés emparentat amb la família reial. Són títols nobles. I aquestes capitulacions de Santa Fe, que és una de les qüestions que vostè planteja, que enfronten definitivament a posteriori Cristòfor Colom amb Ferran quan se n'adona que li ha donat massa poder i que això anirà en contra dels interessos de Castella, quan sempre semblava que els reis catòlics eren els que havien finançat l'expedició a les Amèriques i que per tant ho feien de manera confiada. En què es basa? És a dir, d'on ve l'enemistat entre Cristòfor Colom i Ferran? Bé, l'enemistat és que en Colom pertany a la família dels Urgell. En Colom està casat amb una neta de Jaume d'Urgell. Per tant, en Colom és un urgellista i Ferran el Catòlic és un trastàmara. Això, durant tot el segle XV, serà causa de guerres, revoltes socials i finalment la guerra que participen tots els Colom de Barcelona, que és una guerra civil, que es pot consultar abastament perquè hi ha llibres, documents i desenes d'articles sobre la guerra civil catalana de 1462 al 72, i on els Colom són un dels capdavanters d'aquesta revolta, dintre de la qual la Generalitat està dirigida pel seu president Francesc Colom, germà d'en Joan Cristòfor Colom. O sigui, més connotacions polítiques no poden tenir. El mateix Colom en una carta a Ferran el Catòlic li diu que ell ha servit Renat d'Anjou. Tots els historiadors, els moderns, reconeixen que en Colom serveix Renat d'Anjou quan Renat d'Anjou era rei de Catalunya.
Aleshores, si en Colom és un capità de Renat d'Anjou, quan Renat d'Anjou és rei de Catalunya, és evident que en Colom serveix la causa de la Generalitat, que en aquells moments havia proclamat rei a Renat d'Anjou.